Victòria del Baxi Manresa aquest dissabte a casa. Els vermells van arrencar la segona volta amb bon peu i van batre l'Unicaja sumant la novena victòria de la temporada. Del partit en destaca la reaparició de Guillem Jou, que va ser el líder d'un conjunt molt coral i que va capturar un total de 14 rebots, el seu rècord a la Lliga Endesa. El resultat, 90-83. Després d'uns primers compassos molt anivellats, els jugadors de Pedro Martínez van aconseguir obrir forat al final del primer quart gràcies a l'efectivitat de Sajos, que va anotar 10 punts en menys de 5 minuts i va liderar el seu equip fins als 8 punts de diferència. En el segon període, els del Màlaga van sortir amb més força i van clavar un parcial de 0-8 per empatar el duel a 24. A partir d'aquí hi va haver constant igualtat i cap equip es va poder escapar en l'electrònic. El descans es va arribar amb 3 punts de renda pels vermells, 39-36. Aquells al principi han sortit potser una mica més enèrgics, no? Corrent més i han anotat més fàcil. Després, per sort, ens hem ficat ja nosaltres ràpid en el partit, hem començat a agafar una mica d'avantatge i a partir d'aquí, fins a la mitja part, ha sigut això, aquesta mínima avantatge que teníem. I després crec que el tercer quart hem sortit molt bé, molt forts, i hem tret un avantatge superior i al final ja hem aguantat així fins al final del partit. Tornant dels vestidors, els locals van sortir disposats a aconseguir una diferència i ho van assolir amb un parcial de 10-0. No obstant, els de Luis Casimiro no es rendien i van tancar el tercer quart només 5 punts per sota, gràcies a un triple sobre la botzina. En els 10 darrers minuts, els manresans van mostrar un cop més la seva solidesa i no van permetre que els visitants s'acostessin perillosament en el marcador. D'aquesta manera es van estalviar qualsevol patiment a l'hora de lligar un nou triomf al seu pavelló. Contents per la victòria, perquè ha sigut molt lluitada contra un molt bon equip i hem estat bé. I la veritat és que, com ha anat la setmana, que ha sigut una setmana molt dolenta, amb molts problemes físics, amb la lesió per 15 dies del Matt Janning, que ens ho van dir ahir, el Jona, que també es va perdre entrenos perquè tenia problemes físics, amb el Dani, amb el Guillem i el Macai fent entrenaments molt suaus de reinici amb l'equip després de bastantes setmanes fora, doncs la veritat és que ha anat tot prou bé per lo que pensava, no? que estàvem una mica preocupats, i sí que és veritat que hem arribat molt malament físicament al final del partit, però tingut el triple del Guillem, el triple del Rafa, que ens ha donat una mica d'aire per arribar als últims segons amb el partit decidit. El proper partit del Baxi serà diumenge vinent a la 1 del migdia a Tenerife contra l'Iberostar.